Hola, benvinguts a tots i a totes un dia més a la pràctica d'avui. Serà una pràctica completa per tot el cos, així que sense distreure'ns més anem a començar. Com sempre, pots començar o bé amb les cames creuades o bé estirada si ho necessites perquè tens dolors a l'esquena, als genolls, on sigui. Les mans, si estàs al terra, al costat del teu cos, obertes o sobre la teva panxa. Si estem assegudes, mans sobre dels nostres genolls. Pots buscar un mudra amb el dit gros, segon dit de la mà, que s'ajunten i les mans miren cap als genolls o bé mans mirant cap al sostre, disposades a rebre. Anem a tancar els nostres ulls i anem a fer juntes una respiració conscient i àmplia. Inhales pel teu nas. A l'exhalar, alliberes pel nas o per la boca. Així, de mica en mica, alliberes tensions. Alliberes totes les càrregues que haguis pogut acumular. Anar centrant tota l'atenció en aquest instant, aquest moment. Una atenció plena cap al teu cos, a totes les sensacions que s'hi poden anar despertant. Anar trobant quietud, calma, sentint que les inhalacions i exhalacions són lentes i profundes, deixant anar qualsevol control sobre el teu cos físic, que sigui ell mateix el que es vagi regulant. Anem a buscar profunditzar en aquest estat, en aquestes sensacions a través de la pràctica del pranayama, exercicis de respiració. A l'inhalar, començaràs agafant l'aire pel nas en 4 temps. Inhales, 1, 2, 3, 4. Fas una petita retenció d'aire, aguanta, sostén-lo. I a l'exhalar desfaràs en 4, 3, 2, 1. Inhales, 1, 2, 3, 4, sostén, aguanta. Després 4, 3, 2, 1. Inhales, 1, 2, 3, 4, sostén, aguanta. Desfés en 4, 3, 2 i 1. Segueix el teu ritme, intentant mantenir aquest treball d'inhalacions i exhalacions en 4 temps, sostenint l'aire uns segons, fent un kumbhaka, que és aquest moment de retenció de l'aire.
Intenta inflar la màxima capacitat als teus pulmons, buscant la seva màxima amplitud de la caixa toràcica. I a l'exhalar, deixes anar fins a l'última gota d'aire que et quedi dins els teus pulmons. Acaba la respiració que estiguis fent i fes 2 més de completes. Així, de mica en mica, quan vagis acabant, vas restablint de nou el ritme de la teva respiració. Que sigui el teu cos el que marqui el ritme. Que torni a una respiració espontània i natural, sense esforç. Quan estiguis preparat, preparada, portaràs les mans juntes davant del teu pit per dedicar-te una paraula positiva. T'acompanyi al llarg de la pràctica pel temps que tu necessitis. I juntes farem una respiració conscient i àmplia, inhalant pel teu nas. Exhales, deixes pel nas o per la boca. Estirat, estirada, ves-te incorporant ara sí a una posició asseguda i totes portem mans sobre les nostres cames per començar a fer uns cercles amb el nostre pit. Et recomano fer aquests cercles amb els ulls tancats, però si et maregessis els obres no passa absolutament res, però mantenir-los tancats t'ajuda a trobar més connexió amb el moviment i anar-te despertant. Per començar, inhales, pit endavant i exhales cap al costat dret. Mirada al teu melic. Tornes per esquerra. Fent cercles ben grans. La propera vegada que passis pel davant, canviaràs el sentit d'aquests cercles, començant des del costat esquerre, endarrere, passant per la dreta. I de mica en mica, aquests cercles van tancant en espiral, fent-se petits. Cada vegada es van tancant, fins que hi haurà un moment que tornes a trobar la quietud, la verticalitat, allargant esquena, allargant cervical, coroneta. Mantén-te amb els ulls tancats per sentir com s'ha despertat una energia al llarg de la teva columna des del sacre fins a dalt de tot el teu cap. Com has començat a despertar del teu cos físic a través del moviment. Com prefereixis, ulls oberts o tancats, mires cap a la dreta. Baixa barbeta cap al pit. Baixaràs la mirada. Inhales, mires endavant. I cap a l'altre costat, mirant cap a esquerra. Baixes barbeta. I puges pel centre. Una vegada més en cada costat, cap a la dreta. Baixes barbeta. Puges i cap a esquerra, baixa barbeta i puges pel centre. Les mans se'n van a les teves espatlles per fer cercles grans amb els colzes. Inhales amunt, endarrere, obres el pit. Inhales,
Exhales, ben grans, com si amb els colzes dibuixessis cercles a l'aire. Anem a canviar el sentit d'aquests cercles a la inversa, d'endarrere passen al davant. I deixes els colzes ben avall. Obres mans al davant, dits ben oberts, ben actius. Exhales, tanca punys. Inhales, obres. Exhales. Obres. Tanques i una última, obres. I mantenint les mans tancades, cercles amb els teus canells ben grans. I canviant el sentit a l'altre costat. Baixaràs les mans al terra i caminaràs endavant, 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 allargant esquena, allargant cervical, cap relaxat entre els teus braços. Intenta aquí, portant tot el pes a la mà esquerra. Inhales, puges braç dret amunt, fent un semicercle. Exhales, tornes mà a mà. Anem a l'altre costat, esquerra, inhales. Exhales, mà amb mà al davant. Una més en cada braç, inhales. Ben gran aquest cercle, pots acompanyar amb la teva mirada si ho prefereixes. I a l'esquerra. Mà amb mà, allarga. Ara inhales, braç dret amunt. T'incorpores baixant mà darrere de la teva esquena. Braç esquerre, puja amunt. Acompanya-lo amb la mirada. I la mà esquerra anirà al genoll dret. I aprofita per pressionar genoll. Amb torsió des del centre del pit, gires mirant endarrere per sobre del teu espatlla dret. Inhales al davant. Mans al terra per tornar a baixar. I a fer el mateix amb l'altre costat, esquerra, inhales amunt. T'incorpores baixant la mà al darrere la teva esquena, braç dret amunt. I anem a baixar la mà al teu genoll per aprofitar i obrir pit amb torsió, mirada endarrere. Al davant. Tornarem a baixar, però abans canvia l'encreuament de les teves cames. La cama que estava al davant passarà al darrere, mans, i tornes a relliscar endavant, allargant l'esquena. Braços ben estesos, actius. El cap, relaxa entre els braços, si arribes, front es recolza al terra. A poc a poc t'ajudes a incorporar-te. Estirant les dues cames al davant, anem a flexionar cama dreta. Amb la mà esquerra t'agafes peu, amb la dreta t'agafes genoll per obrir i tancar d'un costat a l'altre la teva pelvis. I fas cercles a un costat i a l'altre costat. Vas a baixar la cama dreta al terra per ajuntar les dues plantes dels peus. T'abraces, inhales, allargues esquena. Pots pujar i baixar els teus genolls, mantenint mirada endavant, esquena llarga. Relaxes per estirar cama dreta. Ens agafem, peu esquerre, genoll, i obres i tanques. D'un costat a l'altre, i cercles. I a l'altre costat. Baixes la cama esquerra, ajuntes els dos peus, dret i esquerre. Tornes, entrellaces, allargues esquena, mirada endavant. Puges i baixes els teus genolls si ho vols o simplement amb els genolls pressiones avall per obrir bé la teva pelvis. Relaxes i ajuntem els genolls per portar cames endarrere a quadrupèdia.
Anem a activar els dits dels nostres peus per anar-nos a gos mirant avall. Glutis endarrere i amunt a una Adho Mukha. Allarga esquena. Braços estan ben estirats, dits de les mans ben oberts, pressionen el terra. Isquions projecten cap al cel. I pots flexionar un genoll i l'altre, buscant amplitud, estirar i allargar. I deixem els dos talons tan a baix com puguis per portar turmell dret per sobre de genoll esquerre. Si per portar-lo per sobre et costa, pots deixar-lo per sota, no passa absolutament res. Buscant aquesta posició de 4 amb les teves cames, mantens esquena llarga. I anem a baixar genoll esquerre al terra. Si tens problemes de genoll, si et molesta, busca una posició simètrica amb els dos genolls paral·lels. Si pots, mantens aquest encreuament de cames per fer gat vaca, inhales, obres, pit isquions. Exhales, mirada malic. Inhales, obres. Exhales. Dues més, inhales. Exhales. Una última per inhalar a l'obrir. Exhales. Esquena recta, neutra i la cama dreta passa per davant de l'esquerra. Obres els dos peus i vas a seure entre les dues cames. Si algú aquí li fa mal als genolls, li és difícil, pots buscar encreuament de cames normal i corrent. Si no, ens mantenim. Les mans, si no et vols complicar gaire, palmets junts davant del teu pit. Si vols una miqueta més, anem a enllaçar-nos. Braç dret passarà per sota de l'esquerra. Poden buscar-se la part superior de les mans en contacte o bé acabes l'enllaç amb palmets junts. Inhales, mires amunt. I exhales, colze, genoll, baixes a baix. Relaxa cervical. Inhales, tornes a créixer al davant. Desfaràs l'enllaç dels teus braços i les mans se'n van al davant per tornar a una quadrupèdia, desfent l'enllaç de les teves cames i anant de nou a gos mirant avall, endarrere i amunt, Adho Mukha. Allarga esquena, allarga braços cervicals. I farem el mateix. Turmell esquerre passarà per sobre del dret, buscant aquesta posició de 4. Anem a baixar genoll dret al terra. Amb un gat vaca, inhales, obres, pit isquions. Exhales, mirada malic. Saps que sempre ho pots fer amb els genolls paral·lels. Inhales, obres. Exhales. Dues més. Inhales a l'obrir. Exhales. Última, inhales. Exhales. Esquena recta i anem a passar cama esquerra per davant de la dreta. Obre peus per crear un espai i poder seure entre els teus peus. O bé, mans davant del teu pit, o l'esquerra passa per sota del dret. Entrellaça les teves mans o la part superior de les teves mans, el que et vagi millor. Inhales, obres pit, mirada amunt. I exhales, colze, genolls, baixes, mirada, baixes cervicals. Inhales, tornes per desfer els braços i les mans van al davant. Desfas l'encreuament de cames per tornar a un gos mirant avall, endarrere i amunt, Adho Mukha de nou. Busca la teva posició
I anem a avançar una miqueta les mans al davant. Un gos mirant avall una miqueta més obert per desplaçar pes als teus canells a una planxa. I tornes a un gos mirant avall. Sense modificar aquesta obertura, tornes a una planxa. I a un gos mirant avall. Dues més. Una última. Tornes a una planxa. Anem a baixar genolls al terra i a flexionar colzes lentament endarrere, sense deixar-te caure, controlant la baixada. Quan estàs a baix al terra, inhales, obres pit. Mirada endavant. No fa falta acabar d'extendre colzes. Els pots deixar una miqueta flexionats si et molesta lumbar o esquena. I anem a seure sobre talons, allarga braços, cervicals. T'incorpores per seure sobre talons i puges pelvis sobre genolls. Mans a la cintura per passar cama dreta al davant. Inhales, obres baixes endavant. Exhales endarrere. Inhales. Exhales. Dues més, inhales. Exhales. I una última. Inhales. Exhales. Inhales al davant. Colze esquerre. Se'n va fora del genoll. Dret. Mà dreta. Contra mà esquerra. I ara la intenció és que el colze empenyi per obrir pit. Les mans se'n van al centre del teu pit i la mirada se'n va endarrere. Cap a la teva espatlla. Inhales. Tornes a mirar endavant. Mans davant del teu pit i puja braços cap al cel. Mirada a les teves mans. I exhales, obres braços endarrere, mans a la teva lumbar i obres, mirada cap al sostre. Tornes, mans al terra i anem a una planxa, cama del davant passarà al darrere. Baixa genolls. Flexiona colzes, controlant aquesta baixada. Lent. Inhales, obre. I torna a seure sobre talons. Allarga esquena, braços, cap relaxat. Per passar, pujar, i passem cama esquerra davant. Inhales. Exhales. Inhales. Exhales. Dues més. Inhales. Exhales. Una última. Inhales. Exhales. Inhales al davant. Colze dret. Fora de genoll esquerre. Mà esquerra contra mà. Obres, gires, mirada endarrere, en torsió. Inhales al davant, extens braços cap amunt. Obres endarrere. Mans a la teva lumbar, obre pit. I torna mans al terra a una planxa cama, passa al darrere, mirada entre mans. Baixa genolls. Flexiona colzes, lentament vas baixant el pit. Inhala, obres. I tornes a seure sobre talons, allargant esquena, braços. Seu sobre els teus talons. I anem a passar les nostres cames al davant. Anem a flexionar cames a l'amplada natural de la teva pelvis. Les mans se'n van al darrere. A poder ser, les mans miren cap als teus peus. Per qualsevol motiu, si et molesten, busca la teva versió, però a poder ser, miren cap a aquesta direcció. Inhales, puja pelvis, mirada cap al sostre. I exhales, glutis endarrere, estira les teves cames. El cul intenta no tocar el terra. Si baixa, no passa res. Amb el temps anirem aconseguint mica a mica agafar aquest to muscular que necessitem.
i tornes a pujar. Darrere. Intenta que glutis no toqui. Davant. Braços abdominal actiu. Darrere. Davant. Una última. Darrere. Davant. Ara, tornarem endarrere. Glutis amunt. Baixa cul al terra. Ajunta les teves cames, apartant glutis dels teus isquions. Braços amunt, inhales. Braços ben estirats, espatlles lluny de les orelles, esquena ben llarga, recta, mirada endavant. I des dels flexors de cadera anem a buscar pit a genolls, avall. Intentes baixar des del pit i no des del cap. Les cervicals sí que es relaxen, però és el pit que buscarà els teus genolls. Inhales amb una llarga esquena. Exhales, baixes mans al darrere. Tornarem a pujar. O bé, les mans com abans, peus junts, inhales, pujaràs pelvis, ens mantindrem. O si aquesta opció és massa exigent pel teu cos, flexiona genolls, inhales, puges la teva pelvis a una taula com fèiem abans. Doncs som-hi, inhales, amunt. A l'exhalar, tots baixarem. Flexiona genolls cap als costats, plantes dels peus junts, separats del pubis, esquena rodoneta. Baixes el cap. Inhales, allargues, extens. I anem a estirar-nos per complet. Al terra, genolls al pit, t'abraces fent un lleuger balanceig. Costat, costat. Per baixar, peus al terra, a l'amplada de la teva pelvis. Estires cama dreta. I ara la cama dreta obre cap al costat dret, pujarà amunt i un cop estàs a dalt, puges la pelvis. Baixes la pelvis, baixes la cama per fer de nou un cercle. Amunt i puja pelvis. Baixes, flexiona genoll, al terra, anem a l'altre costat, estira cama esquerra, obre, puja i puja pelvis. Baixes, estires cama al davant, obres amunt i allargues. Baixes, flexiones cama esquerra, cames a l'amplada natural de la teva pelvis, braços al costat del teu cos, inhales, puges amunt a un mig pont. Si vols, les espatlles entren en dintre, mans s'entrellacen sota de glutis per ajudar-te a obrir una miqueta més, sostenir glutis ben amunt, cap al sostre. Tot el teu cos està actiu, sobretot la part inferior, tronc inferior. Per desfer els braços, vèrtebra a vèrtebra, baixant tota l'esquena en contacte amb el terra i porta genolls al pit per abraçar-te d'un costat a l'altre. I obrir braços en creu, deixant caure genolls cap al costat dret. Mires cap al costat esquerre, intentant que els talles mantinguin el contacte amb la teva esterilla. Intentant obrir el pit. Les vèrtebres vagin trobant les seves posicions. Inhalar, torna genolls al centre. Exhales cap al costat esquerre, mirada al costat dret, intentant de nou mantenir espatlles en contacte. A l'inhalar tornes al centre, t'abraces.
I anem a la nostra relaxació, estirant cames endavant, braços al costat del teu cos, palmells mirant cap al sostre, tanques els ulls i ja ens busquem la nostra posició de relaxació. Et recomano, com sempre, posar-te una música que t'ajudi a evadir-te. Espelmes, encens, olis, el que tu necessitis, dedica't entre 5 i 10 minutets, el temps que tu disposis serà valiós. Intenta evadir-te, desconnectar, aprofitar aquesta energia que hem anat creant a través de cada asana, durant la teva pràctica. I jo des d'aquí ja em despedeixo. Moltes gràcies per compartir un dia més amb mi i namasté.